Hi ha models que provem que pràcticament no necessiten presentació, i aquest segurament és un dels casos. I és que quan diem la paraula Tiguan estem parlant d'un dels models més prolífics de Volkswagen. Un subcompacte versàtil i distingit, que en aquest cas porta estampada al parabrisa la preuada etiqueta 0 de la DGT. I és que aquesta és la versió e-Hybrid, l'híbrid endollable de 245 cavalls de potència que permet recórrer fins a 52 km en mode 100% elèctric. Aquesta segona generació vol seguir estant a la part alta del podi del segment gràcies a un rentat de cara, amb nou disseny frontal un punt més dinàmic, amb el logo més minimalista, fars full LED i matricial en aquesta versió ideal en conducció nocturna. Lateral amb pocs canvis, només l'accés de la càrrega elèctrica i una zona posterior amb pilots full LED amb catadrí òptic allargat que va de costat a costat. A l'interior l'espai segueix sent el mateix, diàfan i amb molt bona disposició de tots els components, bon espai davant i al darrere, amb materials que tenen més qualitat, seients més còmodes i de bona subjecció, molts cofres on desobjectes, maleter de 476 litres de capacitat i en destaquen el volant de disseny més refinat i botons lumínics, els comandaments de la climatització i les pantalles interiors de 8 a 9,2 polzades amb tots els protocols, ports USB-C i gran pantalla Virtual Cockpit molt personalitzable. Per cert, el temps de recàrrega de la bateria oscil·len entre un endoll normal, carregada en unes 5 hores, i amb un wallbox no arribarà a 4 hores. Amb això no faria falta una instal·lació més potent. Al volant del Tiguan e-Hybrid, la primera percepció que ens ve al cap és la comoditat i també la bona fermesa que demostra en zones revirades i carreteres secundàries, i més si escollim entre els diversos modes de conducció en funció d'on estem circulant. El tacte de la direcció és bastant assistida, però molt precisa, i la frenada és ferma i potent, però haurem de trobar-hi el tacte, al ser un híbrid endollable, i aprofitar al màxim la seva frenada regenerativa. A nivell motriu, aquest Volkswagen respon amb moltíssima eficàcia a totes les demandes que li fem. Els seus 245 cavalls de potència i 400 Nm per ell fan que no trobem mai a faltar potència ni acceleració, amb una funció Overboost fantàstica per brindar un rendiment òptim i amb una caixa de canvis que és una meravella, una DSG de doble embragatge de 6 velocitats que no fa falta que us expliqui les seves lloances.